Així trenquen aquest dimarts les onades a les esculleres i a les platges de bona part del litoral català, on les onades superen els 4-5 metres. És, sens dubte, el temporal més important des del Glòria ara fa 3 anys. Un episodi que també ens deixa nevades i paisatges enfarinats al Pirineu, al Prepirineu i a les zones altes del prelitoral i també de la Catalunya central. I, sens dubte, la millor notícia és la pluja que cau en molts indrets i, malgrat no resolguin la sequera, és molt beneficiosa pel territori, pels pantans, però també pels aqüífers de l'interior. Hola, molt bona tarda. Ens trobem immersos en el temporal de llevant més important des del gener del 2020. Amb fort vent, mala mar, nevades al Pirineu i a cotes relativament baixes també de l'interior i amb pluges molt i molt benvingudes. Unes precipitacions que des de primera hora s'han estès des de la costa cap a les comarques de l'interior i amb vent que ja ha bufat a cops superiors als 60-90 km per hora al litoral i prelitoral i amb onades de més de 6 a 8 metres mar endins. Tot plegat és conseqüència de la formació d'aquesta borrasca que han batejat amb el nom d'Isaac, que s'aprofundeix sobre l'arxipèlag Balear. Doncs bé, la seva posició afavoreix l'entrada de fort vent de llevant i aquesta mala mar. Tot i això, fixeu-vos com de cara demà la borrasca desapareix i, per tant, el temporal de vent i mar anirà clarament a menys. Una llevantada que avui també ens deixa una tongada de precipitacions força activa que es combina amb l'aire fred. D'aquí les precipitacions en forma de neu a cotes baixes de l'interior. Ara bé, avançada la setmana, la inestabilitat anirà a menys perquè es tornarà a imposar l'anticicló que mantindrà, a més, l'aire fred al damunt de casa nostra. Per tant, entre dijous i sobretot el cap de setmana, la serenor nocturna i la manca de vent ens deixaran unes nits i matinades clarament més fredes i amb glaçades clarament també més extenses. Però de moment tarda complicada, amb avisos activats per onades superiors als 4-5 metres a punts de la costa i amb fortes ventades al litoral i també al prelitoral. Fort vent que aquesta tarda s'enfortirà entre la costa central i també les terres de l'Ebre. Tot i això, de cara a demà, el vent anirà perdent intensitat, però es mantindrà la mala mar. Pel que fa al cel, tarda de paraigua amb precipitacions localment intenses i amb tempesta cap a l'extrem sud i amb una cota neu que pujarà dels 700 cap als 900 metres. Es poden acumular gruixos superiors als 20 i 40 centímetres de neu cap al Pirineu més oriental i entre els 2 i els 5 centímetres a les muntanyes del prelitoral. En aquest sentit, hi ha avisos activats també per precipitacions abundants cap al nord-est i cap a les terres de l'Ebre amb més de 100 litres per metre quadrat. Avui amb temperatures clarament baixes, ambient 100% hivernal i amb notable sensació de fredor a tot el territori. De matinada plourà amb intensitat cap a l'Ebre i nevarà cap a la zona dels ports. Demà la cota neu se situarà o baixarà fins als 700 a 800 metres cap a les comarques del nord-est, Pirineu, Prepirineu i també la Catalunya central. Tot i això, la resta s'obriran forces més clarianes. De matinada només glaçarà a punts del Pirineu i del Prepirineu i fixeu-vos com durant el dia les temperatures tendiran a recuperar-se. Tot i això, es mantindrà l'ambient fred a bona part del territori amb valors al voltant dels 10 a 15 graus a punts de la costa. Mobilització de les entitats d'ajuda humanitària i voluntaris per col·laborar en les tasques de rescat a Turquia i a Síria. La unitat canina K9 de Creixell ha sortit cap a la zona afectada pels terratrèmols. Diverses ONGs s'organitzen per enviar tot el necessari arreu del territori. Els terratrèmols han deixat més de 5.000 morts i milers de desapareguts. Bona tarda. El temporal de llevant deixa de nou malmesa la barra del Trabucador, al delta de l'Ebre, onatge i fortes ventades de més de 70 km per hora. Alerta per nevades, que ja prenen a les muntanyes de l'interior i Pirineu, i activada l'alerta per precipitacions abundants. La combinació de trastorn mental i malaltia física incrementa el risc de mort. Un exemple, la depressió multiplica per 3 la mortalitat quan es pateix també diabetis. És la conclusió d'un estudi internacional que analitza les morts que es poden evitar si es tracta la salut mental. El Barça té una setmana sencera per preparar la visita a Vila-real després d'un mes de gener atapeït, però molt profitós. La Porta se suma a la prudència de Xavi, no refiant-se dels 8 punts d'avantatge respecte al Madrid, però recalca que el gran objectiu d'aquesta temporada és la Lliga. Els equips de rescat busquen sense descans supervivents entre les runes l'endemà dels terratrèmols de Turquia i Síria que ja han deixat 5.000 morts. Durant la nit s'ha rescatat en vida 8.000 persones i prop de 400.000 estan reallotjades. La comunitat internacional es mobilitza per ajudar la població. L'OMS calcula que hi pot haver 23 milions de persones afectades entre Turquia i Síria. Hi ha milers de desapareguts. Per això, voluntaris catalans s'estan desplaçant a la zona. És el cas de l'ONG de rescat caní K9 de Creixell. Els hem acompanyat a l'aeroport del Prat abans de volar cap a Turquia.
És el Hero i viatja amb el Kiwi. Són gossos entrenats per a rescatar persones sepultades. Embarquen amb la gàbia, el pinso i un passaport. No necessiten res més per fer la seva feina i ja tenen experiència en grans sismes, com el de Nepal o Haití. Pero lo que nos hace es avisar de dónde están las personas, donde los humanos no pueden ir, porque ellos tienen la capacidad olfativa muy buena y también de meterse en lugares donde los humanos no podíamos entrar. Quan arribin a Turquia es reuniran amb 5 gossos més que viatgen des de diferents indrets del món i es posaran al servei de les unitats d'emergència turques. Moltes famílies desestructurades, destrossades i patint, i nosaltres intentem viatjar per ajudar-los a que no pateixin tant. Treballaran en zones rurals on no ha arribat tanta ajuda. Allà hi seran de moment 10 dies. Yüksek sesle konuş! Tota ajuda és poca i no paren de mobilitzar-se equips de tot el món per fer front al desastre. Entitats com UNICEF, Metges Sense Fronteres, Creu Roja i Save the Children estan prioritzant l'ajuda perquè s'han de cobrir, diuen, molts fronts. El refuerzo de capacidades hospitalarias, la reunificación familiar, la ayuda psicológica a las víctimas, en fin, es poner en marcha una operación como hacía muchos años que no veíamos. Suport psicològic, sobretot per a aquests infants, que són testimonis de l'horror. La Generalitat afirma que està en contacte permanent amb les autoritats locals. De fet, la portaveu del govern anuncia que demà es convocarà el Comitè Català d'Ajut Humanitari d'Emergència, que ha de servir per coordinar una resposta. A partir de la convocatòria d'aquest comitè humanitari es prendran totes les decisions. Malauradament, està clar que es necessitava una resposta immediata, que no era el govern de la Generalitat qui podia donar, però les conseqüències d'aquest devastador terratrèmol duraran setmanes, si no mesos, i per tant no es tracta de ser els primers, sinó de ser els més pràctics. Temporal de mar amb onades de més de 4 metres a tota la costa amb fortes ratxes de vent i nevades, com la que tenyeix de blanc la comarca de la Selva i d'Osona i molts altres municipis per sobre dels 600 metres. També la pluja cau amb ganes després de molts mesos. És una situació complicada, per això Protecció Civil té activades les alertes per temporal de vent, mar i neu. Estem en directe a Viladrau, però comencem pel Delta de l'Ebre, on la platja del Trabucador un cop més s'endú la pitjor part. Miquel Bové. Doncs sí, ara plou i aquí el camí del Trabucador està completament inundat i a més està travessat per diverses fissures que el travessen de banda a banda amb aigua marina. Les salines de la Trinitat han hagut d'aturar la seva producció perquè els camions no poden passar. Aquest temporal marítim de llevant s'ha endut gran quantitat de les aportacions de sorra que des de fa mesos fa el Ministeri de Costes. Les onades ara mateix arriben a uns 3 metres d'altura, però aquesta nit es preveu que el temporal es podria intensificar i duplicar l'altura d'aquestes onades. Després de les borrasques Glòria i Filomena de fa 2 anys, la barra de sorra del Trabucador no és tan resilient perquè dels 250 metres d'amplada que tenia, ara només en queden 80. Gràcies, Miquel. I a la platja de Badalona el temporal de mar ha descalçat algunes edificacions. La mala mar i el fort onatge han deixat sense sorra algunes platges del litoral barceloní. S'han tancat passejos marítims i preocupa que l'avenç del temporal provoqui més danys durant la tarda, així que molta precaució, també amb la neu. Sí, la Protecció Civil manté aquesta fase d'alerta del Pla Neucat per les nevades que han arribat a caure a cotes per sota dels 500 metres. Ara mateix hi ha 10 vies afectades, algunes tallades, com per exemple Sant Hilari, Arbúcies, Torelló i Guardiola de Berguedà. D'altres, la majoria a Girona, és obligatori portar cadenes, com per exemple a la Nacional 260 al pas de Ripoll, Planoles o Camprodon, i també bona part de la C-17 s'ha de circular amb compte perquè hi ha gel a la calçada. Tot això també ha afectat el transport escolar, per exemple, a comarques com el Ripollès o també a l'Alt Berguedà, on han hagut d'avançar la tornada dels nens a casa des de l'escola per la previsió d'aquestes nevades. Ens fa il·lusió que nevi perquè ara l'any passat no va fer-ho, aquest any és la segona vegada. Va molt bé perquè es falta molta aigua. De moment es pot voltar tranquil, de moment. Aviam si així remuntem una mica els pantans. Trobo que està molt benvinguda.
A Osona, Terres de l'Ebre, Vallès Oriental i comarques de Girona hi ha també una prealerta per acumulació de pluja. Poden caure de 80 a 100 litres per metre quadrat en 24 hores. Aquesta pluja, però, no està provocant incidències, al contrari, és molt benvinguda i necessària. A Girona hem agafat els paraigües amb alegria perquè feia mesos que no hi havia un avís per pluja. Aquesta aigua no omplirà els pantans en un dia, però ajudarà a frenar aquesta sequera persistent. Aquesta imatge, la de la mascareta al transport públic, té les hores comptades. El Consell de Ministres aprova que ja no sigui obligatori. Demà, quan es publiqui el BOE, només caldrà portar-la als centres sanitaris, a les farmàcies i a les residències de gent gran. Un canvi que es fa just quan les dades preveuen l'inici d'un nou pic epidèmic de grip. Que se trata de un paso más. Un paso más en la respuesta que en cada momento hemos ido dando, acorde siempre con la situación de cada momento epidemiológica y siempre con el parecer de las personas expertas. Tot i que hi ha evidència de la relació entre els trastorns mentals i les malalties físiques, fins ara no s'havia detallat l'impacte en el pronòstic i en l'evolució de les malalties físiques. Avui es publica un estudi amb participació catalana que revela que en alguns casos el trastorn mental triplica la mortalitat d'algunes malalties físiques. Els investigadors han recopilat centenes d'estudis amb un objectiu: saber quantes morts per malalties físiques es poden evitar si es tractés la salut mental. Per exemple, en el cas de la diabetis, el fet que un pacient tingui depressió multiplica per 3 la mortalitat per diabetis. Podríem evitar 1 de cada 4 morts per diabetis si tractéssim bé la depressió. La depressió també augmenta al voltant del 40% el risc de mort en pacients amb insuficiència cardíaca i renal. Una altra malaltia que multiplica la mortalitat és l'esquizofrènia. Si poguéssim tractar bé l'esquizofrènia, podríem evitar més d'un 10% de les morts en els pacients amb malalties cardiovasculars o entre un 5 i un 10% de les morts degudes a càncer. Conclouen que no es pot separar la salut física de la mental, és a dir, no n'hi ha prou amb tractar amb insulina o quimioteràpia la diabetis i el càncer. També hem de mirar els trastorns mentals perquè provoquen una part important de les morts que no podrem evitar si no els tractem. Insisteixen en que és clau detectar i tractar els trastorns mentals perquè fer-ho salva vides. El govern, en línia amb el que va anunciar ahir Esquerra, no acompanyarà Laura Borràs al judici que afronta a partir de divendres per suposades irregularitats quan estava al capdavant de la Institució de les Lletres Catalanes. Tampoc hi serà la CUP, ho han avançat al Cafè d'Idees, perquè neguen que el d'ella sigui un cas de repressió política. Borràs ha lamentat a TV3 que els republicans no li facin costat. És coherent amb algú que ja ha fet de jutge i és trist i decebedor que persones que també han patit aquesta persecució política per altres motius no se solidaritzin amb els companys que la pateixen. L'origen d'aquesta causa i de la suposada mala praxis no és la repressió de l'Estat. Però, en canvi, s'hi reconeix que per culpa del procés polític la causa se pot haver vist, m'ha dit vostè, magnificada. Sí. I no la converteix això en una víctima, llavors, a Laura Borràs, de la repressió de l'Estat? No. A partir d'ara, per comprar lletres del Tresor de manera presencial cal una cita prèvia, tot i que el tràmit també es pot fer de manera online o a través de les entitats bancàries. Desapareixen, per tant, les cues per comprar aquest producte, però la demanda d'inversors particulars continua creixent després de la subhasta d'avui, que manté la seva rendibilitat prop del 3%. Foment del Treball denuncia la pressió fiscal que pateixen els catalans, diuen, sobretot els grans patrimonis, un impost que asseguren té un afany confiscatori. El president de la patronal ha encarregat un estudi a una comissió d'experts per comparar la càrrega fiscal aquí amb la d'altres comunitats i països europeus. Per tots els que ja paguen rentes elevades i que renda i patrimoni arribes pràcticament al 60% del que guanyes. Per tant, escolti'm, per què nosaltres hem de ser poc competitius respecte a altres comunitats que no tenen el patrimoni? Però el que no és lògic és que nosaltres aquí tinguem 15 impostos propis, quan altres comunitats autònomes no en tenen cap. Barcelona acull la tercera edició de la Barcelona Wine Week, una fira dedicada al vi que amb només 3 anys de vida s'està convertint en un referent del sector arreu del món.
més de 800 cellers expositors, un 27% més de visitants que l'any 2022, 70 segells de qualitat i denominacions d'origen, i a aquestes xifres hi afegim també les de més de 20.000 persones acreditades. És el que defineix aquesta Wine Week que se celebra aquí a Fira de Barcelona. Els objectius del sector són dos: millorar encara més l'exportació i el preu del producte a l'estranger. Nosotros tenemos un magnífico vino, relación calidad-calidad, y a partir de aquí lo tenemos que vender caro. Venderlo caro cuesta. Molts petits cellers estan venent a Europa perquè hi ha un reconeixement de qualitat de producte i d'identitat del producte que ens permet dir que tenim un mercat europeu assolit d'un nivell de preu alt. El CAB ha de fer un esforç molt important per intentar donar a conèixer la identitat de territori que tenim nosaltres, la nostra climatologia, els nostres sols. És la manera que tenim nosaltres de poder pujar els preus a l'hora que exportem. Espectaculars imatges d'un incendi aquest matí a l'antic centre comercial del Llac Center a Sabadell, actualment en obres, a l'avinguda Francesc Macià. Segons el SEM, una persona ha hagut de ser atesa, però el seu estat no és greu. A l'edifici treballava una quarantena d'operaris que han hagut de ser desallotjats. Una quinzena de dotacions de bombers han controlat el foc. Nada más que hemos visto humo, toda la obra, los encargados y todos los responsables han subido corriendo, no han bajado todo, no han sacado. I bien, de moment no ha habido ningún herido ni nada. En un moment ens girem i veiem que hi ha un foc, no? Que començava a sortir molt fum i flames i això, i total que hem agafat el bolso a l'abric i hem sortit corrents a casa. No feia por, feia molta por, perquè clar, tampoc saps si hi ha alguna cosa que pot explosionar o alguna cosa, no? Llavors hem baixat la persiana i hem sortit corrents a casa. Desarticulada una organització criminal vinculada a bandes juvenils llatines assentades a Barcelona i considerada molt violenta. És una operació de la Policia Nacional i la Guàrdia Urbana. Segons ha pogut saber Televisió Espanyola, els 12 detinguts d'origen hondureny estan aquí a la comissaria de la Verneda esperant a passar a disposició judicial en els propers dies. S'han fet 4 escorcolls a Barcelona i un a l'Hospitalet. Els detinguts els coneixia per Pandilla Barrio 18, vinculada a les mares. Els acusen de pallisses, extorsions, robatoris i tràfic de drogues, amb el que sospiten que es finançaven. El grup, segons la Policia Nacional, estava absolutament jerarquitzat. Cada un tenia el seu rol. Vist per sentència al judici a un conductor de transports metropolitans de Barcelona acusat de tracte denigrant a una dona i als seus fills pel seu origen. Les acusacions demanen fins a 21 mesos de presó. Les versions de les parts són completament oposades. Pagar no había pagado. Cuando digo que yo estaba loco, si creía que iba a comprar otra tarjeta, se acabó. Hizo el gesto obsceno y con el dedo índice se pasó el dedo por el cuello. Todo el rato hablaba, vienen aquí a vivir del cuento y él intenta quitar a los niños así, con la mano. Y llamaba puta, zorra. El Barça té una setmana sencera per preparar el següent compromís a la Lliga contra el Villarreal després d'un mes de gener molt atapeït de partits però profitós. Des de l'inici de l'any, el Barça ha tingut 2 compromisos per setmana fins ara. Per primera vegada, l'equip de Xavi disposa de 7 dies nets de partit per recuperar forces. En aquests 10 enfrontaments del 2023, els ha guanyat tots, s'ha endut el primer títol de la temporada i ha passat de 0 a més 8 punts de diferència respecte al Madrid a la Lliga. Todavía necesitamos mucho trabajo, mucha dedicación, mucho compromiso. Creo que Xavi lo está haciendo de forma excelente. La Porta va parlar del bon moment blaugrana a la gala de Mundo Deportivo, on va entregar un dels premis honorífics a Ronaldinho. Sobre l'escenari, el president del Barça es va animar una mica més. Jo somio en guanyar la Lliga aquest any. Sí, i ho he somiat moltes vegades i és l'objectiu prioritari i crec que anem per bon camí. Per bon camí també va la recuperació de la lesió greu al genoll d'Alexia Putellas. La capitana del Barça ja ha començat a treballar en pilota des d'aquest cap de setmana. Una montaña rusa a nivel emocional, pero con la emoción y soñando de verme otra vez en el verde. A la gala de Mundo Deportivo es va endur el premi a la millor esportista de l'any, acompanyada de Rudi Fernández, capità de la selecció espanyola de bàsquet, campiona d'Europa. El de Joan Lescorz és un cas de superació. Va patir un accident al Mundial de Superbikes el 2012. Des d'aleshores, el seu objectiu és guanyar el Rally Dakar després d'aconseguir acabar-lo l'any passat. El 2022, Joan Lescorz va fer història. Es va convertir en el primer pilot tetraplègic i acabava el Rally Dakar. I ara, a la modalitat més tècnica, el gel, el pilot català ha aconseguit la seva primera victòria. I això que només condueix amb una mà.
a la mà esquerra condueixo amb el volant i la mà dreta porto el gas i el freno, que és un moviment a la dreta de gas i cap endavant freno. Davant la seva limitació física, l'Escorç ha desenvolupat una nova capacitat. Agafar una peça a la mà i donar voltes, 100 voltes cap a un costat, 100 voltes cap a un altre, i així vaig agafar una mica de rapidesa. El pròxim gran objectiu de Joan Lascors és el Rally Dakar 2024. El seu gran repte és guanyar-lo i ell creu que és possible. Són molts factors que juguen dintre d'una cursa tan dura, però jo crec que per factor de si tens preparació, pilotatge i tal, jo crec que sí. Doncs estarem molt pendents de si ho aconsegueix. I Paula Badosa finalment no disputarà el torneig d'Abu Dhabi. La catalana debutava avui, però ha renunciat per una indisposició. Tampoc jugarà el seu partit, Garbiñe Muguruza, per motius personals. Després de la lesió a la cuixa dreta, Paula Badosa reapareixia avui al torneig d'Abu Dhabi. La catalana ha hagut de renunciar per una indisposició i no ha jugat el seu partit contra Samsonova. Tampoc ha disputat el seu enfrontament Garbiñe Muguruza. L'hispano-veneçolana havia de jugar contra Pliskova, però ha al·legat motius personals. Manté així la seva dinàmica negativa i no guanya un partit des del mes de setembre. Durant les dues properes setmanes, les estacions franceses de Courchevel i Méribel són l'epicentre de l'esquí alpí. Als Alps francesos s'hi està disputant la 47a edició del Mundial i avui Albert Ortega ha obert la participació espanyola. L'esquiador barceloní ha completat la combinada alpina registrant una espectacular 8a posició. Ha finalitzat la primera mànega del supergegant 21è i la segona de l'eslàlom 8è. El Joventut rep aquest vespre el Ratiofar Ull alemany a l'Eurocup de bàsquet. Els dos equips arriben empatats a 8 victòries i tots dos lluitant pel lideratge de grup. El partit el podreu seguir en directe a partir d'un 8:45 per Teledeporte, mentre el partit de la Champions, que enfrontava el Baxi Manresa amb el Başakşehir turc, ha estat ajornat pel terratrèmol de Turquia. En waterpolo, l'Atlètic Barceloneta torna avui a la Champions després de guanyar diumenge als penals la Copa del Rei contra el Sabadell. A les 7 i en directe a Teledeporte jugarà a la piscina del Jadran Split de Croàcia. I a migdia han fet el sorteig de la Copa de la Reina que jugaran del 17 al 19 a Terrassa. Els dos favorits, Sabadell i Mataró, només es trobarien a la final. Homenatge a l'escriptor i periodista Josep Maria Espinàs. Molts ciutadans han visitat ja la Capella Ardent, al Palau de la Generalitat, que continuarà obert encara 3 hores més. Entre ells, polítics i expresidents de la Generalitat com Artur Mas i Jordi Pujol. El president aragonès ha donat el condol a la família i ha dit que avui molts ploren la mort d'un gran escriptor de la literatura catalana. El Barcelona Negre ha guardonat Leonardo Padua amb el Premi Carballo 2023. Padura és un veterà escriptor, creador del personatge de Mario Conde, considerat la versió caribenya del mític detectiu de Vázquez Montalbán. Durant 9 entregues, Conde ha reflectit la realitat del seu país mostrant l'Havana menys turística. Personas decentes és el seu últim llibre. El personaje mío de Mario Conde tiene una línea genealógica maravillosa, porque lo considero que es nieto de Philip Marlowe, de Raymond Chandler, e hijo del Pepe Carballo de Vázquez Montalbán. Así que tener un premio Pepe Carballo es para mí una satisfacción que se multiplica por 3. I ja es pot veure a RTV Play de manera gratuïta El Sostre Groc, la pel·lícula documental d'Isabel Cuixet, que explica els abusos sexuals que van patir alumnes de l'Aula de Teatre de Lleida. La plataforma de Radiotelevisió Espanyola l'ha estrenat en primícia. El film ha estat guardonat als Premis Gaudí i està nominat als Goya, que es celebren dissabte vinent. I ja es poden comprar les primeres entrades pel Festival Arts d'Estiu de Pineda de Mar, que se celebrarà del 2 al 20 d'agost. Carlos Rivera, Rosalén, José Mercé i els Mecano Experience són els primers artistes confirmats. També El Canca, que torna als escenaris amb la gira del 5è disc Cosas de los Vivientes. Amb ell marxem, fins demà. Cuideu-vos. En este año que vendrá tomaré menos potasio, voy a tratar de no ahorrar y a quitarme del gimnasio. Voy a remar sin dirección desde enero hasta diciembre y a limpiarme el culo con mi propósito del año que viene. ¡Ay! ¡Qué aburrida es la perfección! Me gusta más navegar cuando
Vosaltres em trobeu sexy? Divertida. Un quickie. Les dones no parlem de sexe. Si ningú us havia explicat com fer-ho, com sabia com fer-ho? Lo que ella ensenya, nena. Oh, sí? La pregunta del millón. És leyenda urbana? Sex Band, amb la Terremoto de Alcorcón, els diumenges a la 2.